Berenice és una obra, una tragèdia del Racine que jo vaig descobrir fa 25 anys i que des de fa 25 anys tinc unes enormes ganes de fer-la. És un objecte estrany, eh? Aquest sí que és un concert de cambra on la gent surt i diu. També l'arrel és com a Medea, és l'estrangeria, però la diferència és que els sentiments busquen la llum, busquen la raó, busquen una manera d'apaivagar el gran dolor que un pot sentir quan un és de fora, quan se sent rebutjat i se n'ha d'anar de la terra que l'ha acollit. La Medea es resol amb mort, aquí es resol amb dolor, però amb llum, amb vida.